Moltes felicitats per tots aquests nens i nenes que fan el seu aniversari durant l'estiu. Ara ja comencem les vacances, però aquests aniversaris sí que els hem de celebrar. Mireu, vull felicitar a l'Aitana, que fa l'aniversari el 23 de juny. Aitana? També vull felicitar al Biel, perquè el Biel fa l'aniversari el 30 de juny. Tots dos ho feu aquest mes, oi que sí, Biel? També al mes de juliol no hi ha ningú que faci l'aniversari, però el mes d'agost hi ha un munt de nens. Mireu, hi ha la Zoe, el dia 1 d'agost, que és el seu aniversari, oi que sí? I també ja fa l'aniversari l'Adrià, el dia 6 d'agost. Serà el seu aniversari. També, just el dia després, li toca a la Sofia Chacón, que és el seu aniversari també. Moltes felicitats, I uns dies més tard, molt poquets, és l'aniversari de la Chin-Chin també. Aquest mes d'agost ve carregat. I el que també fa l'aniversari a l'agost és l'Ian Domanski, el dia 18, que ja quedarà com menys d'un mes per tornar al col·le. Sí? Doncs tots aquests nens i nenes que fan l'aniversari a l'estiu, espero que us ho passeu molt bé al vostre aniversari prenent el solet o a la platja o a la muntanya i que ho gaudiu moltíssim. Ens veiem al setembre. Adeu!